Ahir vaig voler acabar l'entrevista dient es nota que s'ha fumut un refresc i un bon entrepà, per sí, la força sí. que tenia. No, avui de moment no hem menjat, tot i que la diputada de la CUP al Congrés, la Mireia Vehí, que ja ens acompanya, ha dubtat si menjar un entrepà o no. Mireia, bon dia. Bon dia. Però no t'has decidit, eh? És molt aviat. És molt aviat per tu. Un no. suc, sí que hem fet un suc. Hem fet un suc, jo soc lenta al matí. Cafè al matí? Cafè, suc, suc... I després l'entrepà. Mireia Vehí, ahir, mirant una mica la seva biografia, veig que és filla de Vilafant, de Girona, on la seva mare n'és l'alcaldessa socialista. Veig que va participar en moviments socials, de fet n'ha participat tota la vida, a Granada, on va estudiar. Va estudiar a Granada, oi? Per què? Vaig començar a l'Autònoma de Barcelona i em vaig acabar traslladant l'expedient a Granada. Mm-hmm. I curiosament, m'explicava fa un moment que sempre interessada per Àfrica i per estudis africans, va acabar sent alumna d'Alfred Bosch, que sí. ens acompanyava ahir. Era un bon professor? Sí, el postgrau de Societats Africanes de la Pompeu Fabra, o sigui, i el Centre d'Estudis Africans. La Mireia Vehí, pel que veig, sempre vol aprendre i aprendre més, no? Jo em passaria la vida estudiant i jo crec que aprendre és una de les coses més xules del món perquè et permet obrir portes tota l'estona, no? I els llibres i la universitat és una forma d'obrir portes, d'aprendre, de viatjar sense moure't. La llàstima és que no tothom hi pugui accedir mm-hmm. amb les mateixes condicions. I la diputada de la CUP, Mireia Vehí, ha anat al Congrés de Diputats a aprendre? No. Segur que acabem aprenent, però l'objectiu no era aprendre. L'objectiu era? L'objectiu era... Bé, nosaltres en campanya parlàvem de hackejar mm-hmm. no? El règim. Jo crec que l'objectiu de que la CUP estigui al Congrés és múltiple i alhora és claríssim. No? Per una banda, aportar una veu independentista, feminista, ecologista, antiracista allà, no? Entenent que fins ara el que han estat fent els partits independentistes al Congrés doncs, la CUP no comparteix o que la CUP mm-hmm. aporta riquesa. I per altra banda també una cosa que van posar molt de moda el primer grup parlamentari, no? Que era aixecar catifes. Sí. Aixecar catifes què vol dir? Doncs vol dir assenyalar les vergonyes del règim. No? Vol dir explicar que l'aparell d'estat espanyol surt d'una transició que per nosaltres a vistes d'ara no és democràtica, vol dir parlar de corrupció, vol dir assenyalar la monarquia, vol dir assenyalar, en definitiva, els límits no, d'un aparell d'estat molt collat per les oligarquies, pel que es diu de l'IBEX, un aparell d'estat amb una monarquia corrupta. Vol dir explicar tot això. Mm-hmm. Jo crec que té molt sentit que la CUP aquesta funció. Té molt sentit, però quan la CUP es va decidir a presentar-se a unes eleccions espanyoles, hi va haver tota una votació, un consell polític que, pel que ens va arribar, no va ser fàcil, perquè els partidaris de presentar-se es van imposar per molt poc marge. Vostè, Mireia, va votar que sí o que no? S'havia d'anar a Madrid, sí o no? Independentment del que jo vaig votar, no, que és una anècdota, jo crec que... Però què va votar? Jo era partidària d'anar-hi. Jo era partidària d'anar-hi. En tot cas, jo crec que el potent de la CUP són aquestes dinàmiques assembleàries. Per què dic això? Perquè tot i que a vegades sembli còmic, no, des de fora, a la CUP les decisions es prenen assembleàriament i això dona molta força a cada decisió presa. Una, perquè té una presa de decisions col·legiada, mm-hmm. col·lectiva, etc. I dos, perquè, clar, no tothom ho veia clar a la CUP d'anar a les eleccions espanyoles. Llavors, què passa amb els arguments que posen a sobre la taula la gent que no ho veu clar? Doncs que no és que quan es prengui la decisió d'anar-hi s'esfonsin, no? O es desapareguin, mm-hmm. sinó que són arguments que amb la lògica assembleària continuen al centre. Sí. Per exemple, un dels arguments, jo crec, més potents i que jo comparteixo molt és que és un moment en el que toca construir moviment i organització i no posar tant el focus en una altra institució. No? Pues aquest argument posa una alerta constant a la gent que ara mateix pues, estem al Congrés i a la resta d'organització a dir,
la CUP, d'acord, està al Congrés amb una representació de dos diputats, però això té el recorregut que té, polític, i per tant hi dedicarem l'atenció que es mereix i punt, no? I el més important segurament serà el que passi als municipis, l'articulació al carrer que sigui capaç de generar la CUP i l'esquerra independentista, etcètera, etcètera. I per tant, jo crec que té molta potència. Mireia, parlem de l'actualitat que ve marcada per aquesta taula de negociació entre Esquerra Republicana i Partit Socialista. Vostè aprova aquestes converses? Clar, quina és l'anàlisi que fem nosaltres? És a dir, és evident que el conflicte que hi ha, que el conflicte que hi ha s'ha de resoldre democràticament, no? Jo crec que això, amb aquesta idea de diàleg, la compra a tothom. Sí. Ara bé, nosaltres el que entenem és que això és una via molt poc recorregut. Per què és una via molt poc recorregut? En primer lloc, perquè el Partit Socialista Obrer Espanyol, per nosaltres, forma part del problema i no tant de la solució. Què vull dir amb això? Vull dir que el Partit Socialista Obrer Espanyol, amb aquest règim, no, que jo definia abans, n'és part activa i que, per tant, el Partit Socialista Obrer Espanyol defensarà els interessos de l'Estat i l'autodeterminació és un element que jo crec que mai posaran sobre la taula. Això per una banda. En segon lloc, perquè què diu aquesta taula? No? És a dir, quin és el relat que es fa? El relat és que a Catalunya hi ha un problema de convivència. L'última cosa que s'ha aconseguit és parlar de conflicte polític. No? Sí, jo crec que ara el tema de la convivència ja no se'n parla tant i es parla de conflicte polític. Però fixa que el conflicte polític és a Catalunya. No és que Catalunya estigui plantejant un conflicte amb l'Estat espanyol i, per tant, que aquest conflicte atengui el dret a l'autodeterminació dels catalans i les catalanes, però també al règim, a la monarquia, a la transició, etc, etc. I en aquest sentit, per nosaltres això ja és un inici complicat. I després hi ha un tema, que és que no parem de sentir parlar de taula de negociació i de taula de negociació i de taula de negociació. No hi ha res concret sobre la taula. Sembla ser que del que més es parla és d'un calendari, de la possibilitat de que es parli de tot, etc, etc. Però no hi ha una resolució concreta del conflicte. No hi ha... Molt bé, l'autodeterminació. Mireu, es parlarà d'autodeterminació i es resoldrà. Però ja s'arribarà a això, no? Estem en un primer pas per veure si realment es construeix aquesta taula de negociació. Nosaltres som molt escèptics, perquè Esquerra Republicana no para de parlar de que vol garanties. Però clar, aquestes garanties les haurà d'explicar el país, d'alguna manera. Ja. Per què dic això? Una, perquè a veure quines són aquestes garanties i quins són els barems, no? A vegades les coses no són tant en termes absoluts, sinó com tu les mesures. I dos, que el moment també és molt delicat, és a dir, que aquí hi ha una dinàmica de mobilització permanent amb una lògica d'exigir l'autodeterminació i l'amnistia. Qualsevol moviment que es faci polític i més per part d'Esquerra Republicana, que ara mateix és el guanyador de les darreres eleccions, no? I és un dels partits de govern, té el perill de desmobilitzar, és a dir, té el perill de dir que la gent no es preocupi, que nosaltres estem negociant amb el Partit Socialista Obrer Espanyol. Clar, aquestes negociacions en termes de què? Esquerra negocia des de la perspectiva del partit, des de la perspectiva del país, amb unes eleccions aquí a Catalunya a la vista. O sigui, de què està anant això? Jo crec que la responsabilitat és bastant més profunda que una simple negociació d'investidura a l'ús, perquè el moment polític és molt complicat. Sí, però la responsabilitat és tan profunda com aconseguir que hi hagi un govern d'esquerres a Madrid. Tan profunda com això. Aquí hi ha una altra cosa. No em queda clar, Mireia Vehí, si la CUP ho aprova o no. L'altre dia va estar aquí assegut David Fernández, ell deia que sí, que aprovava aquestes converses i negociacions. Bé, el David parlava de diàleg, que jo crec que és una cosa que és evident que compra tothom. Sí, no? Sí. Parlava de diàleg i de la necessitat de que això es resolgui democràticament. Ara, també t'he dit que nosaltres hi ha una tesi que nosaltres no compartim amb Esquerra Republicana. Quina és? La que la governabilitat a l'Estat espanyol resoldrà el conflicte d'autodeterminació aquí i la fi de la repressió. Per què? Perquè nosaltres entenem que l'Estat mai estarà disposat a posar un referèndum d'autodeterminació, a frenar la repressió, i que, per tant,
com que des de que aquí es comença, per exemple, amb l'Estatut, les úniques solucions polítiques que hi ha hagut sobre la taula han sigut repressives, nosaltres l'anàlisi que fem és l'Estat només resoldrà democràticament el conflicte si nosaltres el desbordem. Què vol dir desbordar-lo? Vol dir desobediència civil pacífica massiva. Fins que, o sigui, interpel·lant a la comunitat internacional, fins que hi hagi algú que digui resolem això democràticament, perquè la unitat d'Espanya, com a valor polític, no pot valdre, no pot passar per sobre dels drets col·lectius de milions de persones. Sí, però aquesta desobediència civil, com ho has dit, massiva o col·lectiva, on ens porta? Ja hi ha hagut aquesta desobediència civil i ha portat a líders independentistes a la presó, ha portat a una sentència de 100 anys de presó, que ha portat això. Jo crec que la desobediència civil massiva i pacífica és un exercici que al llarg de la història i de diferents punts del món ha demostrat que és una forma d'encarar el poder, no? Quan el poder és molt més fort que tu, l'única via que tens és la de la gent, la de la ètica profunda, no? De la desobediència quan algo és injust, i que això costa més o menys, però al final acaba generant resultats. Nosaltres no tenim la raó de la força. Jo crec que nosaltres tenim la força de l'ètica, de la demanda legítima, la força de la senzillesa de dir és que decidir el nostre futur no pot ser un problema, no? Llavors, que això fins ara ha portat repressió, sí, i segurament en portarà més. I això connecta amb aquesta idea que nosaltres entenem que aquesta taula d'Esquerra Republicana té zero recorregut. És a dir, si fins ara les conseqüències polítiques han sigut que hi hagi gent a la presó, a l'exili i encausada per posar urnes, per fer determinades declaracions, per escriure cançons o per delictes, si vols dir-ho, com el de la llibertat d'expressió, el de l'exercici lliure i col·lectiu de referendari, doncs el conflicte no el té el poble de Catalunya exercint la desobediència civil massiva. El conflicte el té l'Estat. I jo crec que la desobediència col·lectiva, civil, massiva i pacífica posa en qüestió tota l'estona això, no? És a dir, val més la unitat d'Espanya, que connecta directament amb valors centrals de la dictadura, val més la unitat d'Espanya que moltíssima gent dient que vol decidir el seu futur amb llibertat? És una pregunta que jo crec que a l'Estat espanyol li posa un mirall molt complicat de defensar. Tardarem més o menys, però jo crec que és evident. Ahir a Brussel·les hi va haver una reunió de Puigdemont on ell actuava com a líder, marcava el camí a seguir i es parlava ahir de candidat permanent. És a dir, que Junts per Catalunya pot estar jugant amb la idea d'investir president Carles Puigdemont si Torra és inhabilitat i la justícia europea els dona la raó. Com veu vostè, Mireia Vehí, aquesta possibilitat de Puigdemont candidat permanent? Bé, he sentit les declaracions de Laura Borràs aquest dematí, no? Jo crec que, clar, per l'espai de Junts per Catalunya, Carles Puigdemont és el referent polític, no? Central, i per tant, a veure, que és comprensible que ells tota l'estona posin això sobre la taula. De fet, Puigdemont és el legítim president abans del 155, per tant té sentit polític. En tot cas, més enllà dels plans concrets d'un espai polític, jo crec que aquí l'element d'anàlisi és que el president actual de la Generalitat, el senyor Quim Torra, és possible que es trobi a les portes d'una inhabilitació per haver posat una pancarta, no? I em sembla que ara hi havia una altra via que també anava en relació a, no sé si hi haurà una altra pancarta o unes declaracions. Sí. Clar, llavors, el ridícul estrepitós de que la justícia espanyola tracti d'inhabilitar un president de la Generalitat per posar una pancarta, que és un edifici públic, que podem abordar... Sí, és que es pot dir per posar una pancarta i es pot dir per desobeir la Junta Electoral. Exacte. No? Són dues maneres d'explicar-ho. I podem parlar de la neutralitat, no? És un debat que Ciutadans posa molt a sobre la taula. Podem parlar de moltes coses, el debat pot ser més profund o menys. Ara bé. Però vostè hi creu en la neutralitat dels edificis públics? No, però per això t'ho dic, que és un debat molt llarg. Ara bé, que nosaltres estiguem a les portes de la enèsima inhabilitació d'un president de la Generalitat perquè la Junta Electoral fa una pressió de força i perquè els tribunals hi continuen, jo crec que és un problema polític de fons. En el cas que hi hagués la inhabilitació, hauríem d'anar a unes eleccions anticipades? Clar, no se sap què passarà, poden passar moltes coses, no? Depèn si es recorre, si no es recorre, aquí hi ha molts escenaris. Sí.
La CUP, quin escenari seria per la CUP el més adient políticament? La CUP està valorant políticament tot això, perquè hi ha tantes portes obertes que poden passar diverses coses. El que està claríssim és que la CUP, des d'una lògica de solidaritat antirepressiva, mostrarà tot el seu suport a l'actual president de la Generalitat, perquè ens sembla gravíssim, ens sembla una anomalia democràtica que hi hagi, com deia, l'enèsima inhabilitació d'un president de la Generalitat. Són uns quants, ja, a la història d'aquest país, i més per una pressió de força de la Junta Electoral i dels tribunals espanyols en un moment polític com el que estem. La situació és quasi d'asfíxia repressiva, no? Aquest dematí sentia a la ràdio que sembla que s'estan retirant efectius policials o que una de les coses que pot estar sobre la taula amb aquesta taula d'Esquerra Republicana, aquestes negociacions que nosaltres ja veiem o ja hem dit que per nosaltres té recorregut zero, era la retirada d'efectius policials. Clar, això és un xantatge permanent d'una situació d'asfíxia repressiva, de persecució policial a milers de persones, a milions de persones, perquè l'Estat es nega a reconèixer el dret a l'autodeterminació. És que és gravíssim. És a dir, és democràticament gravíssim que l'Estat i el govern actual en funcions prefereix defensar una monarquia corrupta, prefereix defensar els valors de la unitat d'Espanya, prefereix defensar una transició que, evidentment, jo no hi era per edat, i jo crec que la transició va ser un moment molt complex, no? Però que mirat des d'ara, és que una transició generada sota el soroll de sabres, que es deia, amb una Constitució firmada i votada on la gent tenia por per si es tornava a aixecar els militars. Clar, això és gravíssim, que encara estiguem avui dia amb aquests marcs jurídics i constitucionals i que hi hagi una part, diguéssim, de l'aparell d'Estat espanyol i dels partits polítics que estiguin disposats a defensar això fins a les últimes conseqüències, passant per sobre dels drets col·lectius. Mireia, ja m'ha dit que veu recorregut zero aquesta negociació d'Esquerra Republicana, però hi ha una pregunta que sempre se'ls hi fa, i és... La CUP què prefereix, un govern d'esquerres a Madrid o un govern de dretes amb un possible pacte amb Vox, per exemple, que vostè ara els coneix bé? Vostè està a Madrid al Congrés de Diputats des de fa uns dies, ja ha passejat per aquells passadissos, ja deu haver pogut, no sé si parlar amb alguns diputats de Vox, però digui'm, què prefereix la CUP, un govern a Madrid d'esquerres o un govern de dretes? Això té una resposta fàcil i senzilla. La CUP mai és de millor o pitjor. És a dir, jo no li diré que prefereixo un govern de dretes. Ara bé, tots són matisos, també. El que tampoc li diré és que em sembla que el govern que pugui sortir d'aquest pacte amb Unidas Podemos i el PSOE i el preacord que hi ha sobre la taula, que m'agradaria també que el poguéssim comentar, sigui resolgui els principals conflictes que nosaltres entenem que hi ha sobre la taula. No, resoldre el conflicte no, però són les dues possibilitats que ara tenim. Clar, però és quina política concreta farà aquest govern del PSOE, Unidas Podemos, amb l'abstenció d'Esquerra Republicana? Anem a parlar del preacord que hi ha sobre la taula. En temes d'autodeterminació es parla de resolució del conflicte en el marc de la Constitució espanyola. Això ja sabem què vol dir. Sí. No hi ha resolució democràtica del conflicte. En termes de repressió no es parla d'amnistia, que nosaltres entenem que és de mínims. Quan nosaltres diem amnistia, què volem dir? Quan nosaltres parlem d'amnistia volem dir que la gent que està a presó, que la gent que està perseguida, que la gent que està a l'exili no hagi comès cap delicte. No? Sí. I per tant, si això no és un delicte, l'autodeterminació ha d'estar al centre. Això tampoc hi és. I llavors hi ha un element central que jo crec que en parlarem molt ara els propers mesos que venen, que són tot allò referent a les polítiques econòmiques. Què és? Què diu el preacord? Parla d'estabilitat pressupostària i de topalls de dèficit, de respecte a topalls de dèficit. Què vol dir això a la pràctica concreta? Vol dir que estem a les portes d'una altra recessió econòmica que ha anunciat el BCE i el Banc i l'Espanyol, també, que venen milers de... O sigui, venen molts diners en retallades, que això vol dir que afecta directament els serveis públics, amb un article de la Constitució espanyola que prioritza el pagament del deute als serveis públics. Per tant, vol dir, per les classes populars catalanes i de la resta de l'Estat, més misèria, més precarietat i menys serveis públics. Molt bé, i l'alternativa això què és? L'alternativa a això és... És a dir, això que podria portar un govern de PSOE, Unidas Podemos, abstenció d'Esquerra Republicana... Clar, l'altra cosa és que no hi ha alternativa
No hi ha alternativa. A nosaltres ens sona el que deia la Thatcher als 80. És a dir, com que no hi ha alternativa, mà dura i mà de ferro. Nosaltres pensem que sí que hi ha alternativa. L'autodeterminació és una alternativa. Que el Partit Socialista Obrer Espanyol, Unides Podemos i Esquerra Republicana posin... Però l'autodeterminació, perdoni, és una alternativa per als ciutadans de Catalunya. La resta de l'Estat, perquè vostè sembla que en el tercer punt sí que es preocupava per els ciutadans de la resta de l'Estat. És a dir, deixar de pagar un deute abans de la sanitat és una alternativa. És a dir, vostè li preocupa la situació dels ciutadans de la resta de l'Estat? Clar. Lluitaria vostè per una república espanyola, per exemple? Nosaltres el nostre projecte és independentista. El que passa és que evidentment nosaltres no estem en contra dels ciutadans de la resta de l'estat espanyol. Deixi'm, però, tornar a aquesta idea de l'alternativa. No, jo no he dit en contra, eh? Dic, si li preocupava, estic assenyalant els tres punts de Mireia Vehí, perquè la Mireia, perquè ho sàpiguen els oients, va dibuixant sobre en un foli, va dibuixant la taula de negociació, les branques que surten... Ho explica tot. No, però és interessant com ha dibuixat, primer punt que li preocupa, l'autodeterminació... l'amnistia, i en tercer lloc ha posat el tema econòmic. Bueno, perquè van per ordre... I les polítiques socials. Perquè van per ordre a l'acord. Jo ho memoritzo segons els punts de l'acord. Tornem al tema de que tu deies, no? No hi ha alternativa i Vox, etc. Una altra anàlisi que nosaltres fem és que Vox no és un fenomen meteorològic, com si diguéssim, no? S'ha parlat molt, s'ha escrit molt, l'altre dia el Miguel Urbán també va presentar, no? L'eurodiputat d'anticapitalistes va presentar el seu llibre, no? Sobre el tema de Vox. Clar, Vox no és un fenomen meteorològic que ha arribat aquí per casualitat. Vox és un partit d'extrema dreta generat per la FAES, no? Com Ciutadans, com el Partit Popular, amb molts diners darrere, determinats cognoms de l'oligarquia espanyola, i amb suport de molts mitjans de comunicació. Quin és l'anàlisi que nosaltres fem de l'objectiu polític que té Vox ara mateix en un moment on nosaltres analitzem que la legitimitat de l'aparell d'estat o de la transició està trencada, no només a Catalunya sinó també a la resta de l'estat, i que per tant hi ha una lògica de restitució de règim, no?, que li diem nosaltres. Clar, Vox té una missió molt clara, que és ancorar això a la dreta. Vull dir, amb els 52 diputats que té Vox al Congrés i els 2 o 3, no recordo, senadors que té, això ho gira tot a la dreta. Sí. Sí, el Partit Socialista Obrer Espanyol, Podemos i Esquerra Republicana, en comptes d'anar a l'esquerra, firmen un acord que continua girant a la dreta això i governen l'estat espanyol des d'aquí, la meva pregunta o la repregunta que et faria és: govern d'esquerres? En quins termes, si la política econòmica serà la mateixa que hagués fet el Partit Popular? Però no s'ha d'investir primer un govern d'esquerres per veure quin tipus de política fa? Però és que, per exemple, la precampanya, perdoneu, és que vivim tant en eleccions que ja no sé quan és campanya o quan precampanya. La precampanya electoral que va fer el Partit Socialista Obrer Espanyol a Catalunya van ser repressió, més presos i després aquella mena de funeral d'estat al dictador. Per tant, Mireia, perdoni que repregunti amb allò que li he dit, si preferia un govern d'esquerres o un govern de dretes, no m'ho ha acabat de contestar. Perquè, és a dir... Tenint en compte que hi ha d'haver un govern. Ja, és a dir, el no govern és una alternativa que no existeix. S'investeix un govern d'esquerres o s'investeix un govern de dretes. La CUP què prefereix? La CUP prefereix, o la CUP llegeix, que és positiu que fins que Catalunya no resolgui democràticament el conflicte no hi hagi governabilitat a l'estat espanyol. És a dir, si l'estat... Que no hi hagi govern, que no hi hagi pressupostos, que els ciutadans paguin aquest preu? És que els ciutadans paguin aquest preu... El preu de no tenir pressupostos? La responsabilitat és del govern, la responsabilitat és del deep state, que se li diu, no? És a dir, que posin una solució democràtica sobre la taula, que la unitat d'Espanya no val tant. O sigui, la responsabilitat no pot ser del moviment independentista, o la responsabilitat no pot ser de l'anàlisi polític més o menys radical que faci l'esquerra independentista. La responsabilitat és de qui no posa una solució democràtica sobre la taula perquè està disposat a garantir la unitat d'Espanya, els interessos de l'oligarquia i de l'IBEX per sobre de tot. Doncs no hi ha govern. Mireia Vehí, li vull preguntar per unes imatges que vam veure l'altre dia de Pablo Iglesias xerrant animadament amb un diputat de Vox. A vostè, aquestes imatges l'ofenen? O creu que forma part de la, diguem-ne, cordialitat parlamentària? Jo crec que el Pablo es va equivocar.
crec que es va equivocar perquè... És a dir, perquè ell, no, intentava mostrar com una normalitat. Jo crec que ells també estan fent un esforç per visualitzar-se com un espai polític que pot aspirar a governar, el sentit comú aquest d'estat, etc, etc, cosa que evidentment nosaltres no compartim. Nosaltres tenim un projecte independentista, anticapitalista i de més, i per tant, no compartim aquest gir com cap al centre que està fent Podemos, que això és una cosa seva. Però, per altra banda, el que no pot passar és que es tracti de forma normalitzada l'extrema dreta. És a dir, el que no pot passar és que un dirigent polític d'un espai polític espanyol destacat es relacioni amb Vox de manera normalitzada i així ho mostri. Per què no pot passar això? Perquè Vox és un partit que defensa derogar la llei contra la violència masclista, deportar migrants, defensa una sèrie de valors que van en contra dels drets col·lectius, de molts col·lectius a l'estat espanyol. I per tant, diguéssim, si a Europa la condició d'antifeixista és imprescindible per ser demòcrata, per què a l'estat espanyol això no passa? Una, i aquí tornaríem a l'anàlisi de la transició, no? I dos, com pot ser que un líder d'una formació que s'autodenomina d'esquerres estigui blanquejant o estigui avalant que l'extrema dreta estigui en un congrés i en un parlament democràtic. Nosaltres ni ho consti compartim. Consti que era una conversa informal. Sí, que Pablo Iglesias va venir un tuit. Després va venir un tuit on ell posava, no, i equiparava la seva foto. O sigui, que potser li sembla més greu a Mireia Veí el tuit de després que no pas la conversa en si, en la que vostè també es pot trobar un dia, és a dir, a passadissos del Congrés, es pot trobar amb algun diputat de Vox que vagi a parlar amb vostè. Que el tuit que fa, que fa el Pablo després, equipara, no?, a més, diverses fotos, equipara el Junqueras amb Vox. Això no es pot fer. És a dir, tu no pots posar en una balança al mateix nivell un senyor representant d'un partit d'extrema dreta que un senyor representant d'un partit democràtic que és a la presó per posar unes urnes. Em sembla gravíssim, em sembla una fotuda de pota del Pablo greu, i jo crec que ell n'és conscient, perquè és una persona molt intel·ligent i, a més, és una persona profundament antifeixista. Per tant, la pregunta és... la pregunta no és per què Vox està on està, la pregunta és per què determinats espais polítics i mediàtics estan, volent o sense voler, aplanar el terreny que aquesta gent tingui un espai tan gros. I sobre el tema de trobar-te al passadís, això és una cosa que potser passa molt quan la CUP arriba a les institucions, o almenys jo la meva experiència d'un trosset al Parlament i un altre al Congrés. Clar, aquests, com es diu això, el saber foie, no?, de que fa la gent aquest sí, la cordialitat que hi ha entre passadissos i fora dels focus, clar, entre els parlamentaris o exacte, els diputats. La CUP no practica això. És a dir, no practica la cordialitat parlamentària. Nosaltres som supereducades, no? Vull dir, evidentment, saluda al dematí, bon dia, gràcies i sisplau, no? Allò, uns bàsics. El que nosaltres no fem... a coses diferents a dins de focus que fora de focus. I això es porta molt a les institucions parlamentàries. És a dir, jo no em faré unes risses, així com es diu cordialment, amb un senyor de Vox a la cua de lavabo. O sigui, jo amb aquest senyor és que no vull tenir-hi cap tipus de tracte. I això, per exemple, els debats electorals, no? Que quan fora de focus la gent es saluda. Jo a la gent de Vox no la saludo, ni a focus ni a fora de focus. Per què? I a la gent de Ciutadans? A la gent de Ciutadans la puc saludar amb una mica més de cordialitat, però tampoc hi establiré grans vincles. Per què dic això? Doncs perquè les institucions polítiques i sobretot les parlamentàries tenen un punt de perversitat que és molt fàcil caure. Què vull dir? Que convertir allò en un teatre. I nosaltres no hem anat allà a fer teatre. Mireia Veí, ho hem de deixar aquí, ho lamento perquè hagués continuat molta més estona parlant amb vostès, la diputada de la CUP al Congrés dels Diputats. Mireia, li desitjo sort. Gràcies. En el dia d'avui i en el resta de la legislatura. Seguirem parlant, segur. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Mireia. Bon, Ramon, fins aquí el nostre... Molt bé. Cafè d'idees d'avui. Perfecte. Anem a les notícies de les 9 i reprenem el matí a Ràdio 4. Fins ara. Matí a Ràdio 4. Fins ara. Matí a Ràdio 4. Fins ara. Matí a Ràdio 4. Fins...